Bé, bona nit. Ara sí, ja amb un 95,22% escrutat, passaria a detallar-los les dades de l'escrutini. Primer de tot, dir-los que la participació amb aquest 95,22% seria d'un 54,93%. Això significa un punt superior que el 2007, que la participació era d'un 53,86%. D'aquestes dades podem dir-los de l'escrutini que Convergència i Unió és la primera força política municipal a Catalunya amb 733.020 vots, el que significa un 26,94% dels vots, i això té una translació amb 3.729 regidors. En segon lloc, Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal, amb un total de 688.981 vots, és a dir, el 25,32%, i una translació amb regidors que seria 2.031. En tercer lloc, Esquerra Republicana Acord Municipal, 241.969 vots, que significa un 8,89%, i 1.332 regidors. El Partit Popular seria la quarta força amb 346.856 vots, el que significa un 12,75% i 469 regidors. Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida Alternativa Entesa, amb 233.206 vots, un 8,57% i 395 regidors. La candidatura d'Unitat Popular, amb 60.420 vots, un 2,22% i 99 regidors. La Federació d'Independents de Catalunya, amb 10.641 vots, un 0,39% i 76 regidors. Plataforma per Catalunya, amb 64.356 vots, un 2,37% i 66 regidors, i Associació d'Agrupacions d'Electors d'Osona, amb 4.177 vots, que són un 0,15%, i 51 regidors. I Solidaritat Catalana per la Independència, amb 30.020 vots, un 1,10% i 48 regidors. Altres partits sumarien un total de 193.347 vots, el que significaria un 7,14% i 503 regidors. Això era pel que feia a les dades. Passarem ara per les capitals de demarcació. En aquest sentit, Barcelona ciutat, primer lloc Convergència i Unió amb 162.786 vots, un 28,33% i 14 regidors. Partit Socialista de Catalunya Progrés Municipal amb 128.787 vots, el 22,41% amb 11 regidors. Estem parlant d'un tant per cent escrutat d'un 95,19%. Partit Popular, 97.932 vots, un 17,04% i 9 regidors. Iniciativa de Catalunya Esquerra Unida Alternativa Entesa, 60.469 vots, un 10,52% i 5 regidors. I Unió per Barcelona Esquerra Republicana de Catalunya, 32.243 vots, 5,61%, el que suposaria 2 regidors. Altres partits polítics han obtingut 66.505 vots, el que significaria un 11,57%, tot i que no han arribat cap d'ells al 5% per tenir regidors.